Tenim el Roger Vigó, conseller del districte de Gràcia, que és un dels organitzadors de la trobada de la gent d'ICEUIA amb diferents personalitats i veïns del districte. Exactament per què heu convocat avui aquest sopar? És un sopar que nosaltres anomenem sopar de rebaixes, que és un sopar de Nadal, però passat les festes de Nadal perquè tothom tingui més temps i més possibilitat de poder gaudir d'aquest dia. Tu has fet un balanç abans de l'activitat i de les accions empreses els 12 darrers mesos. Podries fer un petit resum del que has dit abans? Un petit resum, pues, com a gran cosa, o bueno, començarem per les petites. Les apagades de llum que hem fet al campanar per sensibilitzar la gent de la contaminació i del consum excessiu d'electricitat. I després m'he basat, entre altres coses, dels barris del nord, les escales mecàniques que estem posant al COI, que és un gran avanç per accessibilitat en aquest barri, i Vallcarca, que és un barri on hem de seguir treballant i treballant durament per poder seguir avançant, i on he destacat l'espai verd que hem obert pel veïnat del barri per poder disfrutar d'aquest espai. Moltes gràcies, Roger. A vosaltres per estar aquí. Gràcies. Si no podem veure declaracions d'Esquerra Republicana, i després ja us comentarà la Dolors les declaracions d'avui de la festa. I per això som el punt de mira. I perquè la nostra coalició, 12 diputats de 135, eren els únics que teníem clar que en aquest país, que Catalunya es tenia que pagar l'impost de successions. I amb 12 ho vam aconseguir. Vam aturar que s'anulés l'impost de successions. I això és important. Això és importantíssim. Perquè en altres comunitats ja l'han tret. I ja, és clar, els rics han de pagar. Perquè l'Estat de l'impost ha de redistribuir la riquesa entre tothom. Una broma, carinyo. Ja, en tot cas, els mitjans, a les entitats i per tant el primer agraïm-vos, també els companys, coalicions, vàries, que ens acompanyeu i de que avui, no només avui ens acompanyeu, però també al llarg de la feina que fan els nostres treballadors, els consellers. Companys del govern de la Generalitat, Esquerra Republicana, havien de venir, no venir. I el quart poder. I la presència del quart poder que tenim a la taula i que també arriba. I això. Detalls tècnics, si algú no ha pagat, que pagui en el Jeffrey, sisplau. Si algú ha pagat i no té el número de la rifa, que el reclami, perquè els extraordinaris premis que repartirem en una estona valen la pena. Això és el mapa del temps. De treball.